Y veis que la señora Moliner tiene la sandalia a punt. Tinc a 13. Es que avui us explicaré el problema de Wert y las becas a 13, como hacemos siempre. La sandalia es que estoy assajant porque per demà estoy preparando las titelles de Rodrigo Rato. ¿Li has demanat las sandalias de aquesta? Això és per fer de Rodrigo Rato y això que serà Rodrigo Rato y eso será David Fernández, pero encara no tengo assajat. Igual que la del Prestige, también la estoy assajando, pero los titelles del Prestige, pero es para demà. Pero hoy tengo el Wert. ¿Vosaltres sabeu aquell acudit de una señora que es al llit amb un home y arriba el marit? Y el marit, la dona le diu: ¿com és que arribes tan d'hora? Y él le diu: ¿y tú qué fas amb un home al llit? Y ella le diu: no em canviïs de conversa. Doncs el mateix és el ministre Wert i les beques Erasmus. A veure, fets. Ministre Wert, podies... Espera't un moment. Ah, mira, aquest. Això és el titell del ministre Wert. Diu que els estudiants Erasmus hauran de tornar a casa a mig curs. Vejam, això és un estudiant Erasmus que estava aquí. I llavors ell diu: has de tornar a casa a mig curs. I torna a mig curs. Aleshores, els estudiants diuen que d'acord, hi ha un merder, i el ministre Wert diu que d'acord, pots quedar aquí fins al curs que ve, però el curs que ve no, perquè Europa ens ha retallat les ajudes al 50%. Llavors, esclata la còlera de la Unió Europea, que simbolitzarem amb aquesta col de Brussel·les. Com que Europa és envejosa, i odia Espanya perquè va estar a punt de tenir les Olimpíades, diu que en Wert és un mentider, que justament Espanya rebrà més pasta dels Erasmus. I aquest senyor que es diu Abbott és el de la Unió Europea que ho ha dit, i ara us el doblaré al relaxing. Ara el veureu, mireu-lo, us el doblo jo. Voldria ser més diplomàtic, però això és una ximpleria. Si les autoritats espanyoles redueixen la seva aportació, no és cosa nostra. Això surt a tots els diaris de diferent manera, segons, ja el podeu treure, segons la llepolia que suposi per en Wert. Per exemple, portada del diari Ara, l'anomenaven mentider. Ara la veureu. Mentider. Portada de La Vanguardia en castellà. Deien que l'anomenat basura. Us poso en castellà perquè tots els diaris espanyols han traduït basura. Podria ser, però també podria ser, és a dir, TV3 ha traduït ximpleria i està molt ben traduït, jo crec, i basura, etc. Llavors, el senyor de la Comissió Europea va fer servir la paraula rubis per definir aquesta mentida, que vol dir escombraries. Però, és a dir, també vol dir altres coses. Això que dèiem, sense sentit. Els diaris espanyols han traduït basura, probablement perquè, com que la botella té una vaga d'ídem allà mateix, és el primer que els hi passa pel cap. Llavors, com tenim la cosa ara? Ara en Wert diu... En Wert diu que no va dir el que va dir i que el que va dir diuen que és un malentès. Ara el sentireu. Me parece una declaración absolutamente impropia de un portavoz. Tendremos muchísimo gusto en la forma de briefing, comparecencia o lo que a ustedes les parezca más oportuna en explicarlos con todo el detalle que merece. Pero ¿cómo le vamos a explicar a Bruselas un programa de Bruselas? Hagan el favor de leer las notas y a partir de ahí entenderán que se están hablando de cosas distintas, no por lo que nosotros hayamos dicho, sino por lo que otros han interpretado que hemos dicho. Otros han interpretado como has dicho. Ell era tertulià del Gato a l'Agua, llavors tu pots dir és mi verdad. I ara hem buscat la nota de premsa aquesta que van treure, perquè és molt difícil trobar d'on han tret aquestes paraules. L'hem trobat, és a dir, la van enviar i és aquesta, i aquí és del Ministeri, i diu, efectivament, que el repartiment de les beques perjudicarà Espanya al davant d'altres països, és a dir, sí que ho van dir. Doncs el Consell de l'Acudit. Avui hi ha una entrevista al diari El País amb el senyor de Brussel·les. El deixen a gust. No volveré a dir la paraula basura en una entrevista. O sigui, de tot això, el que queda és que aquest senyor ha dit basura. Us deixo amb la cançó de Los Panchos, Basura. I els estudiants tremolant per les seves beques a Erasmus. És una cançó molt bonica que es diu Basura. Basura me volví. Són macos.